Partida. Si la vida fos una partida, com aquesta, amb 14 forats i un concurs d'entrebancs sense gràcia, amb barreres, fossats, dobles ponts, caminets d'espiral, blocs de fusta, amb pals vells i pesants massa curts i pilotes macades que boten sempre lluny quan les toques, i tu, que no saps ajustar la mirada amb els cops per poder fer passar la pilota per l'únic lloc vàlid. Si la vida fos un minigolf, desenganya't. Encara seria més ridícul el teu resultat. A veure, no passa sempre, però en aquest cas el poema té un pretext, diguem-ne, biogràfic. És a dir, al darrere d'aquesta partida, d'aquest poema, hi ha una partida de minigolf. Suposo que hi ha l'experiència del minigolf de molta gent, però en concret jo recordo una partida de minigolf amb una trobada d'escriptors en la qual vaig ser humiliat, diguem-ne, per les altres, perquè ho vaig fer realment espectacularment malament. A partir de la sensació aquesta de jugar molt malament al minigolf i després de veure el que seria un camp de minigolf com, d'alguna manera, una reproducció a escala en petit del que podria ser la vida, hi ha molta gent que et diria això, no? Que la vida és com una mena de procés, com una partida, com un joc en el qual hi ha tot d'entrebancs. Si veus la vida així i de la sensació que per molta gent la vida seria aquesta superació d'entrebancs i no tenen gaire gràcia a superar-los, suposo que neix la motivació de fer el poema. El que passa que jo penso que en els casos dels poemes que tenen una anècdota real, una cosa és d'on parteixes i l'altra cosa és on vas a parar. En el meu cas, on jo volia anar a parar era, per dir-ho d'alguna manera, a qüestionar aquesta equiparació possible entre la vida real, amb tota la seva complexitat, i les reduccions o les simplificacions que podrien representar, per exemple, un minigolf. Per tant, hi ha dues partícules que per mi són importants en el poema, que són dos sis que estan posats, un al començament i un altre cap al final. Després hi ha un joc formal també, que de vegades a mi m'agrada fer. A l'hora de triar el vers, el tipus de vers, vaig triar un ritme marcat, que a més és un ritme molt català, és un ritme d'anar pes, de pam, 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 un ritme el ritme de la sardana, de fet, amb un accent a la tercera, a la sisena i a la novena, que em permetia donar la sensació aquesta d'una cosa que acaba sent avorrida quan és molt reiterativa, que em permetia trencar-lo en algun moment quan a mi m'interessava i fer algun joc que potser és massa subtil. Aquestes coses no les saps mai quan escrius un poema, però per exemple en el primer vers em permetia fer un joc que a mi em feia gràcia, que és que el primer vers, si el llegeixes d'acord amb l'ordre de la resta del poema, s'ha de llegir si la vida fos una partida, i si el llegeixes com el llegiria qualsevol lector normal, és si la vida fos una partida. I aquestes dues lectures no són exactament el mateix. El si la vida fos una partida, que és la més normal, és una, és la més convencional, anem a fer una reflexió sobre si la vida és o no és una partida, i a la vegada si llegeixes d'acord amb el ritme, quan un cop has acabat tornes a començar, és si la vida fos una partida, partida té aquesta lectura ambigua, escapçada, dividida, separada. Per tant, si la vida fos tota una i aquesta una fos dividida. Clar, aquesta mena de jocs no saps mai fins a quin punt arriben o no arriben en el lector. Igual que hi ha un moment en el poema, que per mi era un moment una mica central, perquè és el moment en el qual intento de passar, jo no estic parlant d'un minigolf. És a dir, sí que parlo d'una partida de minigolf, però no vull parlar del minigolf. Tot i que també feia gràcia parlar d'una cosa que convencionalment molta gent diria que és poc poètica. Jo penso que no costa gaire parlar de llunes i sols i capvespres i tardors a l'hora de fer poesia, i en canvi hi ha una sèrie d'elements que de vegades dius, soc capaç o seria capaç de fer un poema sobre el minigolf o sobre un esport i que funcioni com a poema. Per tant, hi havia aquesta història, però hi ha un moment al qual el referent per mi ha de quedar enrere i he de parlar del que m'interessa. Aquest tall el representa, jo el poso quan dic, diguem-ne, quan em pregunto què és el que fa que juguis malament al minigolf, que de fet és què és el que fa que de vegades tinguis la sensació que en la vida no te n'acabes de sortir, que és la diferència o la distància entre la teva mirada i el que acaben fent les teves mans, que és la sensació que té com a mínim el mal jugador de minigolf que sóc jo, quan dic jo la jugada la veig perfecta però la mà no m'obeeix, no? A la vida tens la sensació moltes vegades que passa això, que quan les coses les penses totes funcionen però les mans, les teves accions no t'acaben d'obeir. En aquest moment del poema, que és en el que per mi hauria de servir per generalitzar, per passar a una cosa més global, vull creure que més o menys funciona, diguem-ne, hi ha un altre joc, un altre recurs, per entendre'ns, constructiu,
que és un tu al final d'un vers, que també és una formulació una mica estranya, però que a mi em permet jugar amb el poema just anterior en el llibre, que es titula precisament Tu, i que és un poema adreçat a un tu, que de fet és un tu molt proper a mi, diguem, en aquests jocs amb els pronoms, però en aquest cas és una cosa que em servia per enllaçar, per fer una certa construcció, donar una certa sensació de seguiment al llarg del llibre, i de fet també estàs dient allò que deia en el poema anterior té alguna relació amb això que estic dient aquí, tot i que en el poema anterior parlés d'un profeta i en aquest parli d'un minigolf, diguem.